Registre de grans tenidors. Obligatori des del 27 de febrer, però la Generalitat no posa un link específic fins al 7 de maig. Un cop ja tenim el link específic, s'ha de comunicar. Necessitem l'autorització del propietari per poder-ho comunicar. I que recordem que un gran tenidor és una persona física o jurídica que en zona tensionada tingui 5 habitatges o més o que tingui més de 1.500 metres quadrats residencials. Però què passa quan ets propietari de 5 habitatges al 50% amb una altra persona? Doncs la resposta a aquesta consulta feta al Col·legi d'Administradors és que després d'haver parlat amb el jutjat de primera instància de Barcelona de manera orientativa, els jutges diuen que si ets propietari al 50% no ets gran tenidor. I segona consulta important, si ets propietari d'un edifici sencer a Barcelona o on tens més de 5 habitatges, ets gran tenidor o no? Doncs si no està feta la divisió horitzontal i el registre de la propietat només surt com una propietat, d'acord amb el criteri de gran tenidor, no ho ets, perquè es basa amb quantes propietats tens al registre de la propietat. Tot això són criteris dels jutges que encara no s'han trobat en cap cas real i no han fet cap sentència pel que no hi hagi jurisprudència. I ens enfrontem a sancions de 90.000 euros. Si ets gran tenidor o no ho saps o creus que ho ets, contacta amb nosaltres que t'ajudarem a sortir de dubtes i t'evitaràs sancions de fins a 90.000 euros.